una pedra en equilibri, batejada amb el nom de Degollada, ens dona la benvinguda en iniciar l'itinerari que transcorre per la serra de Collcardús, situada a cavall dels municipis de Viladecavalls i Vacarisses. Un parell de forns, els forns del Riscal, ens donen la benvinguda. Darrere n'hi ha un parell més de forns, els de Cal Margarit, que aparenten ser bastant més antics. Ben aviat comencem a veure l'espectacular Torre de Can Boixeres. Pujarem i baixarem diversos turonets. Aquest és el primer, el Turó de les Bassotes, de 538 metres d'altitud. Ha valgut la pena d'aturar-nos-hi per esmorzar i així haver tingut temps de sobres per admirar el panorama centrat per Can Boixeres i per Viladecavalls. A partir d'ara, el camí serpenteja per dins el bosc. En aquest collet hi trobem aquesta mena de capelleta amb llibre de registre inclòs. Un altre turonet, el de les Guixeres, envoltat de bosc per tot arreu. Després sortim a l'altre vessant, el de Collcardús, on hi ha l'abocador a punt de ser clausurat, la planta de tractament de residus i el gran casal de Collcardús. Coll de Can Margarit. Turó dels Quatre Termes. Potser són termes de propietat perquè municipals no ho són pas. Clariana, des d'on surt el camí que va al Turó del Ros. Emissor del Turó del Ros. Turó del Ros, de 640 metres d'altitud, amb vèrtex geodèsic. Sant Llorenç del Munt, La Mola. Castellsapera, La Pola i El Paller de tot l'any. Montserrat. Sant Pere, Sacama. La Creu de Saba. Les Ribes Blaves. Torrota de Vacarisses.
Solell de Can Margarit. Ruïnes de Can Margarit. Qui ho diria que fa uns 40 anys la casa encara era habitada? Gran entrada a Can Boixeres, on hi ha el restaurant Sant Lluís de Ristol, on acabem el recorregut.